tenim aquesta pregària que la posa Sant Ignasi en els Exercicis Espirituals a la darrera o de les darreres meditacions que proposa ell, Exercicis Espirituals, que és de la contemplació per sacar amor. És així, no? Contemplació per sacar amor, una meditació. I aleshores, després d'això, fa reflexió de dir reflexiono i miro tot el que Déu ha fet per mi, tot el que m'ha donat el Senyor, tot el que he de fer jo pel Senyor, aleshores donar-li tot, la resposta és aquesta. I per tant, fa aquesta oració preciosa que ara podem llegir nosaltres, podem resar nosaltres. Preneu, Senyor, i rebeu tota la teva llibertat, la memòria, l'enteniment i tota la teva voluntat, tot el que soc i posseeixo. Vos m'ho heu donat, a vos, Senyor, ho torno. Tot és vostre, disposeu-ne segons la vostra voluntat. Doneu-me el vostre amor i gràcia, que aquesta no em basta. Estava en castellà, la de Sant Ignasi, Això és la traducció. Doncs, tu mateix has dit, una traducció o una traducció? Bé, agrair-vos la vostra presència i les vostres inscripcions, que ara feia 2 anys que pròpiament dit no fèiem una jornada diocesana. L'any passat ho vam fer telemàticament, que va ser també enriquidora, però és diferent la presencialitat. I parlant amb la delegació vam decidir aquest format de dissabte i de la tarda per el diumenge, salvaguardar també que puguin ser-hi també els mossens. Pels que som mossens és més fàcil ser-hi un dissabte, i per salvar també els que treballaven el dissabte al matí, doncs vam fer aquest format de tarda que avui us oferim. Seguidament, el senyor bisbe també us presentarà, perquè ell està també a la Gènesi, com a secretari interdiocesà de catequesi, està encomanat pels bisbes en aquesta tasca de la catequesi, per tant ell sap la presentació que s'ha fet d'aquest material, que se'ls va fer primer amb ells, amb el que van acordar, i també com això ho aterrarem a la nostra diòcesi. Per tant, depèn totalment d'ell i això, tot i que, com és lògic, també ho voldrà parlar, com després ens dirà, amb els arxiprestos, també estem en camí sinodal i per tant són projectes que s'han de parlar entre tots. Però per tant ell ara farà aquesta introducció i després jo faré a través d'un PowerPoint per intentar posar ordre, perquè podem sentir de parlar, alguns veu estar a Montserrat, potser sí, d'altres veu seria a Vic, a les jornades on es va fer la primera presentació el 2019, però ara per aterrar i resumir tot aquest itinerari, i ara un cop ja podem palpar la primera part d'aquest treball i d'aquests materials, posar-los en ordre, veure el que se'ns proposa, què tenim a l'abast, i per tant oferir-vos-ho com un instrument ben útil i adient també com reformat fruit de l'experiència d'aquests darrers anys en la catequesi. Doncs ens presideix el senyor bisbe i ell us dirà també quelcom que en aquesta carta que li hem reciclat, perquè aquesta ja la teníem feta quan havíem de fer la jornada aquí mateix, ja fa 2 anys i que es va haver d'interrompre per la pandèmia, com que ja el teníem escrit i parlava més o menys d'això, doncs està reciclat. En drets d'autor. Sí que estic malament, no me'n recordo les coses ja, però no és això. Bé. El tema és aquest, presentació del nou projecte del SIC, del Secretari Diocesà de Catequesi. Certament que la catequesi té un primer repte, com tota l'Església, no solament l'aspecte de la catequesi, sinó tota l'Església. Tenim tota la diòcesi, tenim biparròquies, tenim el repte de com evangelitzar i el repte també que els que truquen a la porta de la nostra parròquia per batejar, per fer la comunió, per la confirmació, pel casament, els enterraments a casa mantenen, encara tenen baixant, però aquestes coses van baixant, no? I el que veig jo per experiència, em sembla, no sé, a meus llocs més grans, veig que la catequesi, qui fa catequesi i celebra els sacraments de l'Església, són nens o joves que estan lligats amb famílies cristianes, famílies amb una, o si no cristianes, almenys amb una tradició cristiana bastant forta, bastant intensa, diríem, per tradició, no? Però com a mínim, això com a mínim, o famílies també cristianes, no? Que han fet una opció per la fe cristiana.
aquella realitat de la catequesi en la qual venien també més persones que estaven més allunyades o que no són famílies no tan cristianes. Jo crec que cada vegada penso pel que estic veient que això està baixant. Veig que això és bastant general. Però aquest és el repte que no solament el té la catequesi, sinó tota la realitat eclesial nostra té aquest repte de com nosaltres hem de sortir a proposar la fe cristiana a les persones. Això és el repte que tenim tots. A més, penso també que la catequesi té en aquests moments també un repte, diversos reptes, però un repte que és que tot junt, que va tot junt, diríem, tot unit, diríem, no? Ho he dit moltes vegades, però penso que és clau tornar a repetir-ho i tenir-ho clar nosaltres. Primer és que és ben la catequesi, inclús aquests nens que són d'aquesta experiència cristiana més o menys, però venen molts nens també que no tenen experiència de Déu. Experiència de Déu. Els que són més grans, jo no, som més joves, però el concepte de Déu és un concepte en el qual naixíem en el si de la família. N'hi ha un moment en què el concepte de Déu entra a la meva vida. Jo no sé, jo sempre he estat en aquest concepte, no? Per què? Perquè a casa, a la família, a la parròquia, al poble, hi ha realitats que tu estàs dins d'aquesta realitat en la qual Déu és un ser que existeix, el qual és pare, que t'estima, per al qual tu vas a missa, el qual es parlen els pares, et diuen que si personalment te castigaran, aquelles coses així, no? O mil coses d'aquestes, no? Però Déu és un concepte, una realitat vivent, no? No vull dir vivent, un vivent, no? Hi ha persones que viu en aquest sentit, no? Què passa? Que ara potser venen nens a la catequesi i no tenen aquesta experiència de Déu. Déu no és una realitat, és màxim una paraula que alguns diuen, però ell no té cap experiència de Déu, cap experiència. Perquè no ha vist mai poder resar, que si no, realitats d'aquestes, no? O que si a missa, poques vegades a missa, pot passar això, no? Per tant, un primer repte és aquest. Com nosaltres iniciem en l'aspecte iniciàtic de qui és Déu, com ens estima, com relacionem amb Déu, que pots relacionar-te amb Déu, que pots parlar amb Déu, que pots resar, com iniciem això? Aquest és un repte que tenim. Un altre repte és també la realitat de la família. Potser les famílies cristianes sí, però encara en vindran d'altres, que en aquest cas encara estan famílies que estan, encara que tenen tradició cristiana, però potser no estan vivint la fe cristiana. I aleshores hi ha el perill de que la catequesi solament sigui un bolet, que la realitat que jo vaig a catequesi un dia de la setmana o que sigui, però allò no m'afecta per res a la meva vida. Per què? Perquè els pares no viuen la realitat de la parròquia en quant a celebracions, en quant a festivitats, en quant a activitats de la parròquia. Aquell nen no entra de cap manera perquè no està dins d'aquest. Per tant, són importants els pares també, la família, és un altre repte. Però un altre repte també que tenim és com ajudem a la catequesi, els nens que venen a la catequesi, nens i joves que venen a la catequesi, com també els iniciem, no que la catequesi sigui, com poso aquí, ho posava aquí, el tema que és una extraescolar més, sinó que és una activitat que afecta, no perquè jo vaig allí a aprendre unes coses, sinó que és una activitat que afecta a una cosa que es diu la parròquia, la comunitat. Per tant, no és aquell grupet que jo vaig i estic amb aquella catequista i estic allí, entre la setmana faig la catequesi i me'n vaig i ja no, després la setmana següent, si hi ha catequesi, torno, sinó a veure com aquell nen o aquell jove descobreix que aquella catequista forma part d'una comunitat i aquella comunitat té unes celebracions. Per tant, la descoberta de la parròquia de l'Església també és un repte que tenim nosaltres en la catequesi. I un altre repte també és el repte del diumenge, del dia del Senyor. L'altre repte. Perquè no podem entendre que nosaltres fem catequesi o que iniciem en la vida cristiana o ajudem els infants i joves a incidir-se en la fe cristiana si ells no capten, jo no dic que no ho diguem nosaltres, sinó que què fem perquè ells puguen entendre i de manera vivencial i de manera que arribi el màxim possible en el cor d'aquella persona, en què els cristians som aquells que ens reunim diumenge rere diumenge.
i que el diumenge per nosaltres és importantíssim, és el dia de la comunitat, de l'Església, i també queda clar que nosaltres, sense aquesta Eucaristia, no som res nosaltres. És aquella experiència que repetim moltes vegades, dels màrtirs del nord d'Àfrica, al segle IV sembla que era, o tercer, finals del tercer, i aleshores que els detenen en un moment de persecució i estan prohibit tot el culte i totes les realitats de llibres o que sigui de tema cristià, i també els pastors eren perseguits, etc. I aleshores unes persones del nord de Bitínia, del nord d'Àfrica, ells el diumenge es van reunir i els detenen. I aleshores quan li pregunten davant del tribunal a l'amo de la casa, perquè abans no hi havia església en aquella època, eren les cases on celebraven l'Eucaristia, però ells eren diumenge, celebraven el diumenge, era a les cases, quan li pregunten a l'amo d'aquella casa i per què ho reuniu vosaltres? I ell respon, és que el diumenge no es pot interrompre. El diumenge no es pot interrompre. És a dir, diumenge rere diumenge nosaltres ens reunim. Diumenge rere diumenge ens reunim i fins i tot posant en perill la vida com aquests, perquè no es pot interrompre. Aquesta dinàmica de diumenge rere diumenge no podem interrompre nosaltres. I l'altre també pregunten al prevere, diríem, al sacerdot, i per què reuniu? I aquella frase, sense l'Eucaristia no en possumus, és a dir, nosaltres no podem ser, no som res sense l'Eucaristia. Perdó, la resposta és sense el diumenge, sense el diumenge. Sense el diumenge no som res. Diumenge per a ells significava no el dia de festa, però ells al matí es trobaven per celebrar l'Eucaristia. El diumenge era això per a ells, perquè el dia de la resurrecció de Jesucrist, aquell dia es trobaven posant en perill la seva vida, perquè sense el diumenge nosaltres no som res. Jo crec que són aquests reptes que tenim al davant, tota l'Església, també les diòcesis nostres, i aleshores com tenim el SIC, que és el secretari d'intervenció de catequesi, els constants delegats nostres, dels bisbes, estan en aquest secretariat, i tenen l'encàrrec de vetllar i buscar horitzons i buscar realitats per sortir-ne endavant el tema de la catequesi. Aleshores, i a més també el bisbe Badell, tots recordem el bisbe Badell i preguem per ell, endavant d'això, i a més queda clar que aleshores el que fan és intentar donar resposta a aquests reptes. Com donem resposta a aquests reptes? D'iniciar els nens, els joves, com la família s'implica, com aquell nen té una experiència de la parròquia i de l'església, com el diumenge també és el dia del cristià i de l'església, i per tant com aquell nen el diumenge el viu, a veure com l'iniciem en això. Per donar resposta a això, el que és un itinerari, aquest projecte que es proposa. Projecte que, evidentment, que és projecte, que cada diòcesi ha de veure què ha de fer, també, evidentment, cada parròquia també ho ha de veure. Crec que és un treball ben fet, és un esforç, mantenim el que és la proposta nostra, que el catecisme és Jesús el Senyor, és el catecisme que els nens han de tenir, o han de tenir referència per aprendre allò que creiem que és important, però la metodologia pot ser diversa. Per tant, aquí, en aquest projecte, no es toca el catecisme, que és el mateix, però sí que el que són els mètodes o les activitats o els quaderns que acompanyaven això és el que canvia, explicaran després, això és el que canvia. Sí que hi ha un repte i és que proposen que siguin 3 anys. Això ja complica molt les coses, això complica molt. Complica perquè la nostra diòcesi es manté que els nens han de fer la catequesi a tercer de primària o segon, o primer de no sé com s'hi diu això, no? Com s'hi diu? A tercer de primària, no sé què, sí. Tercer de primària, sí. Per tant, tercer de primària, cap als 9 anys, això és això, són 9 anys, que aquell any fan 9 anys o fet 9 anys. 10, no? 9 anys, sí, per això jo ho tenia. Però sí, 9 anys. Tercers són 9 anys, que aquell any fan 9 anys. Per tant, això es manté. Jo crec que això no podem canviar-ho,
com deia abans, això és un tema que s'ha de parlar als òrgans que tenim de comunió. Els llibrestos, també tenim a sínode que el setembre que ja comencen les assemblees pròpies de sinodals. Per tant, són temes que es poden parlar, són temes, jo crec que no podria ser prudent ara canviar nosaltres abans, tenir un sinode davant i fer aquest canvi. Per tant, jo proposo que en aquest cas es mantenim fent la comunió als 9 anys. Si una parròquia és valenta i és capaç de demanar que els nens ja primer puguin començar, tant de bo. Jo quan era rector Flix ja ho vam fer això nosaltres, d'intentar que els nens de primer vam intentar que vinguessin nens per començar a iniciar-los, a aprendre oracions, i això, no? I la resposta va ser poca, vull dir, això d'un any de catequesis als pares costa més. En aquest sentit, això costa, no? Però, No, però el tema és l'eloqüent, no és el punt, sinó és on volem arribar. Per tant, queda clar que en principi els nens, en principi han de fer la comunió als 9 anys. No sabia si el tema és aquest, No podem passar-ho de 10 anys? Jo, en principi no, perquè si una parròquia, si l'altra parròquia no, això és un lío, no? Jo dic que en principi, fins que no canviem, això també, evidentment, també està la vostra paraula que també s'ha d'escoltar, però que no ho podem fer ara, perquè un projecte ho canviem, això em sembla que no. El que hem de fer és intentar, però tu explicaràs ben bé com s'ha de fer, com se pot fer, com se pot, no sé com, però queda clar que jo no vull com a bisbe que es toqui això, als 9 anys, D'acord? A veure com ho tenim per això, i després ja en parlem si ha de canviar, ho canviarem, però l'hem parlat, em sembla a mi. D'acord? Això és això, no? Per tant, queda clar que es presenta, cada parròquia ha de veure com ho fem, com ho podeu fer, i intentar el millor possible, no? Adaptar-nos al que puguem fer. Per tant, expliques el projecte. És això el tema, expliques tu? Repasso l'horari per fer ara tot el dibuix de la jornada i després començo amb l'exposició. Serem aquí ara fins a les 5 de la tarda aproximadament, que farem ara amb el PowerPoint, un vídeo inicial d'aquesta presentació. Seguidament farem els tallers simultanis, és a dir, que ens dividirem en 2 grups, un de més nombrós que es quedarà aquí, el de l'itinerari d'infants, que es quedarà aquí, per nombre és la sala més adient. Els altres, els que fan l'itinerari de pares, en què m'hi conto jo i el senyor bisbe també, pujarem a l'itinerari de pares, just aquí sobre on som, però del primer pis. Es pot pujar per l'ascensor que hi ha aquí a la torre de l'esquerra, que és per on heu entrat, i es pot pujar per les escales, primer pis, més o menys a la meitat. A la dreta hi ha una sala, que és on anirem, i a l'esquerra hi ha un oratori que després pujareu els que feu l'itinerari d'infants. Per tant, aquí es quedaran els infants i pujarem amb els de pares, que doncs, en Josep Oton, que el tenim ja per aquí, que ha fet un esforç especial perquè li feien... On tenim el Josep Oton? Després el presentarem. També tenim bibliografia seva per allà, en l'espai de llibreria, i doncs, ell ha fet un esforç especial perquè li feien altres propostes i ha sigut fidel i ha mantingut la nostra. I ha vingut de Madrid, penso, s'ha escapat abans d'hora per ser-hi aquí. Per tant, farà l'itinerari amb pares, perquè ell és el que ha ajudat el secretariat de catequesi a preparar aquests materials per als pares. Per tant, en la sala que hi ha aquí, just a sobre, entrant a mà dreta, davant de la capella, farem l'itinerari de pares, la part que seria d'una catequesi amb pares, que té un nom de cenacle. Després parlarem això de la terminologia. Després, nosaltres, els que sou aquí amb infants, pujareu a la capella. Aquí caben unes 50 persones, està just a sobre vostre, al primer pis, i es farà la segona part del que feu aquí. Es farà, per tant, una sessió de catequesi més a l'ús, amb dinàmiques, etc., que farà el Consolat i el Jaume, de la delegació de catequesi, i la segona part, que és un oratori, un taller d'oratori d'infants, la fareu a la capella, que la farà la Carme Oliva, també de la delegació de catequesi. I al final ens trobarem tots aquí, perquè en aquesta casa hi ha moltes coses aquests dies i baixarem només per veure els mosaics al final de tot, però el que és la pregària per adults, que serà la nostra pregària per tots, el Josep Oton ens farà de mostra un botó, per tant, doncs la farem tots aquí. Per tant, ens retornarem a trobar tots aquí abans de baixar després, que ens vindrà a buscar el pare David, jesuïta, per mostrar-nos els mosaics de Marco Rubnik a la cova. Sí? Més o menys? Doncs bé.
La pregària serà, sí, en comptes de ser a l'església de la Cova, que és a 6:45 aquí a l'horari, doncs serà aquí mateix perquè la Cova tenen una altra activitat i baixarem directament per veure els mosaics. Doncs bé, trec aquesta diapositiva i començarem. Sí. Començarem amb un material que vam preparar des del SIC, que és com una salutació i un marc, i d'aquesta manera també fem una mica d'homenatge al bisbe Badell, que ha acompanyat aquest procés i que en aquest vídeo el va gravar ell com a bisbe president fins a la seva mort, i amb el Joan Àguila, que és el director, i que aquest matí era per aquí perquè rondaven els del secretariat de joves de les diòcesis catalanes. Doncs amb aquest vídeo que van gravar ells dos ens saluden a tots i ens presenten el marc d'aquest nou material. Bones a tots i benvinguts en aquest encontre. Agrair-vos, evidentment, la vostra participació i el vostre interès, però sobretot agrair-vos la vostra missió, el vostre testimoni. La missió del catequista és molt important, és a dir, tu és molt important. I això és el primer que volem transmetre i sobretot que volem oferir una proposta. T'oferim una proposta metodològica adaptada a les necessitats d'avui, les necessitats dels infants, les necessitats de les famílies i les necessitats de la nostra societat. Una metodologia que ajudarà a descobrir el Crist viu i la relació que han d'establir a través del creixement en la fe. Com dèiem a Sant Joan, no podem donar res per suposat. I per això és molt important fer una proposta de desvetllament de la fe als infants i el primer anunci als pares. Però fixa't, el primer que els proposam sempre a la catequesis és una relació. Una relació amb la comunitat, amb els catequistes, una relació. No us proposam primer una doctrina, sinó un encontre, una relació. I evidentment aquesta relació volem que sigui especialment amb els nens. De fet, hem de tenir molt clar que el destinatari de la catequesi no és només l'infant, sinó tota la família. La nostra proposta s'adapta a les necessitats de tota la família. És molt important que sigui tot l'entorn familiar del nen el qui faci el procés de fe. No només per acompanyar el procés que fa l'infant, sinó també per fer-lo ells mateixos. A dins del procés catequètic dels infants és evident que tindrem present com a llibre de referència el Catecisme Jesús el Senyor. Quan siguin més grans també el Catecisme de Jesús. Però perquè l'infant es senti protagonista de tot aquest procés que va fent, hem pensat també en un altre instrument molt interessant que és el quadern de vida. Ens ha ajudat a elaborar-lo també Acció Catòlica. El veure, jutjar i actuar al seu mètode. I en el quadern de vida l'infant podrà anar plasmant, podrà anar dibuixant, podrà anar escrivint quin és tot el seu camí que va fent. Per tant, després de cada encontre, després de cada sessió catequètica, després de cada sessió també de pregària, d'oratori, podrà anar escrivint aquella pregària, aquell dibuix, i al final de tot el curs el nen tindrà tot el procés elaborant, el seu procés espiritual, el seu procés de creixement de la fe. És molt important també que el catequista, la catequista, no se senti en cap moment sol. Amb aquesta nova proposta el que volem és que hi hagi un equip de catequistes i que tots plegats acompanyin el grup d'infants i famílies de la catequesi. Cada catequista tindrà el seu rol determinat i es complementaran. I a més, des del SIC intentarem fer un acompanyament i un assessorament metodològic als catequistes a través del Zoom. I des del SIC volem ser sostenibles, és a dir, no volem editar molts de llibres, no volem usar molt de paper, el mínim imprescindible. Per això, tots els recursos els trobaràs a la nova web. La fitxa del catequista, la fitxa de l'acompanyant de pares, els vídeos i altres recursos que anirem penjant a la nova web. I, per altra banda, que ja ho anunciava un poquet el director, tindrem la possibilitat de fer unes formacions online. És a dir, que us podràs connectar, us podeu connectar mensualment per poder anar treballant les distintes sessions. Tu t'imagines quin avantatge? És a dir, trobar-nos els catequistes interessats en aquest nou material i poder tenir una persona una miqueta experta, un delegat, un altre responsable de catequesis que ens ajudi a descobrir aquell material i posar-ho en pràctica a les sessions. Vol ser un signe d'aquest acompanyament que volen fer des del SIC i des de les delegacions de catequesis a cada un dels equips de catequistes.
Tot plegat és molt important que quedi integrat en la vida de la comunitat parroquial. I per això creiem que és essencial la participació en l'assemblea dominical, en la missa del diumenge. Creiem i donarem recursos també perquè aquesta catequesi es vegi recolzada i animi a la participació dels infants i les famílies al diumenge. Amb tot això, ja veieu que no hi ha res nou. I és que el procés d'educació de la fe, el procés d'iniciació cristiana, és un procés. No és una catequesi preparatòria per un determinat sacrament, sinó que el que volem oferir és aquest procés d'iniciació. Aquest procés d'iniciació que tingui una durada, almenys uns 5 anys. I en aquest procés, evidentíssimament, tindrà molta importància la recepció dels sacraments. Però l'important no és quan el nen rep un sagrament, sinó el procés que fa, el camí que fa, de descoberta del Senyor, de descoberta de la vida cristiana i de descoberta de l'Església, de descoberta de la comunitat. I dins d'aquest procés, evident que anirà rebent els sagraments de la iniciació cristiana. I és que aquest procés, començant nosaltres, no? Nosaltres hem de ser els primers convençuts que el que oferim és aquest camí de descoberta del Senyor. Com veieu, és una proposta atrevida, diferent del que se solia fer fins ara, però creiem que molt necessària. Animeu-vos a donar aquest pas. Ja veureu com la catequesi esdevindrà per vosaltres molt més dinàmica, molt més significativa, molt més profunda, també una ocasió de trobada amb el Crist. Estigueu també molt en contacte amb el vostre delegat, delegada de la vostra diòcesi, perquè aniran sorgint ocasions de formació, de trobada, i que és important que tots ens hi trobem i ens anem avessant a aquesta nova metodologia. Molts ànims i fins la propera. Doncs això ens fa el dibuix, però conscients de que ho hem d'aterrar i miraré d'aterrar-ho ara amb aquest PowerPoint, que també el vam elaborar conjuntament, però jo l'he repassat i he modificat alguna qüestió que em semblava. Bé, començarem també amb un vídeo. Va semblar un recurs interessant perquè sapiguem el perquè del que se'ns proposa. La 5 quiere las langostas de segundo, ¿puede ser? Sí. No come nada, da igual lo que cocine. Tienes que darle tiempo. ¿Cuánto tiempo está? Hasta que se convierta en un esqueleto y el cuello se ha desmayado. ¿Qué? ¿Te gusta esto? Mi madre era vegetariana. ¿Quieres que te enseñe cómo se hace una crème brûlée cuando termine con esto? No, mejor que no. Las 7 y la 11 listas. Los Steiner quieren hablar contigo. Scusa. ¿Cuál es? Bien, ahora le tocino. En italiano se llama basilico. Basílico. Bravo. Hemos sabido que tiene usted compañía. Sí, pero solo está de paso. ¿Y se lleva bien con ella? ¿Sabe una cosa? Me temo que no se tratará a los niños. Oh, Marta, es usted deliciosa. Ese hombre se oculta a un niño, ¿no cree? Dígame, el rape lo ha cocinado usted, ¿verdad? Lea, ¿te cargas de la 5? Sí. Gracias. ¿Lo de la 12 aún no está? ¡Daos prisa! Déjame algo.
Això és una pel·lícula que heu vist, que es diu Deliciosa Marta, i que el context és que aquesta nena ha quedat orfa de pares, llavors li dona la tieta, que és aquesta xef d'aquest restaurant, i aquí podríeu treballar-ho fins i tot aquí, però ara no tenim temps de treballar-ho, però el que ens vol dir en definitiva és que aquesta nena té gana, però no li donen l'aliment que sigui atractiu per ella, i per tant veiem com té la pedagogia, aquest bon cuiner, que fa que al final la nena mengi. Al final vol ser una metàfora, per tant, de la catequesi, i que l'important és fer arribar el bon missatge, l'aliment que és el mateix Crist, però que no sabem trobar massa la manera de com fer-ho. Doncs bé, els itineraris, els materials, volen ser una eina de com fer entrar la bona notícia de l'Evangeli, que sempre és la mateixa. És a dir, per tant, aquests dos inputs en la catequesi, el missatge és el mateix, el dipòsit de la fe que conserva l'Església, però la pedagogia i el moment i el receptor de la catequesi és nou, és en el context que tots bé coneixeu, i per tant és com fer entrar la bona nova de l'Evangeli, l'anunci de l'Evangeli. Doncs bé, això és el que intenten donar resposta a aquests materials. Que ara, com sempre, passa amb això, no sé per què no corre. Doncs podríem dir punts febles de la proposta que tenim ara de catequesi, que és una mica el que constatem. Portem ja més de 10 anys amb aquest itinerari, amb el Catecisme de Jesús el Senyor, que van aprovar els bisbes, i que per tant és la part, per nosaltres, el marc de comunió, també, ja que parlem del sínode, doncs és allò que ens uneix a tots comunament, és un catecisme i és un itinerari. I això seria un context que és molt ample, on tots hauríem de caminar per estar fent el mateix, perquè no en cada parròquia es faci una cosa diversa. Per això parlava el bisbe de la importància de, abans de donar passos de certs canvis, fer-ho conjuntament per no desorientar, sobretot, per anar junts. Bé, què tenim? Penso que en la majoria de les parròquies, més o menys, però ens sol passar això, que les famílies no s'impliquen en la catequesi, que s'explica qui és Jesús, però no hi ha un encontre personal amb Jesús, això que parlaven, tot el que hem vist fins ara, és a dir, que pugui tenir una trobada personal, que ella mateix experimenti qui és Jesús. Veieu com aquest cuiner li mostra el basílico, però primer li mostra, fa experiència i després l'explica què és. És a dir, trobar la pedagogia perquè ells també tinguin un encontre amb Jesús. No aconseguim una inserció real a la comunitat parroquial. Arriben i marxen, això és el que ens sol passar. La catequesi ara mateix no està nodrint moltes vegades la nostra parròquia, tot i que sí que, gràcies a Déu, hi ha casos que han passat per la catequesi i s'han quedat i nosaltres poder som, alguns dels que sou aquí, sou un model o una mostra d'aquest itinerari, però veiem que majoritàriament passen i marxen de la nostra catequesi. Molts infants fan la comunió però no participen habitualment en l'Eucaristia dominical i tots experimentem la necessitat d'un canvi, però ens costa arriscar-nos i tampoc moltes vegades no sabem com fer-ho, què és el que hem de canviar. Doncs bé, idees claus d'aquest i dels beneficis d'aquesta nova proposta. Doncs es proposa, com s'ha anat dient per aquí, el bisbe mateix, el bisbe Badell i també el Joan Aguilar, una relació que l'infant pugui tenir, i això els oratoris volen ser aquesta eina perquè l'infant tingui una relació personal amb Jesucrist, que el conegui. És a dir, abans d'anar a una doctrina, això ja ens ho va dir fins i tot el Papa Benet, no es comença a ser cristià per una idea ètica, és a dir, sinó que és una trobada personal amb Jesucrist. Per tant, abans d'una doctrina, d'una moral, proposem una relació amb el Senyor. Una relació amb la comunitat, per això també aquest vincle que no passin per la parròquia sense tenir contacte amb la comunitat, i aquesta essencialment és el diumenge, per això la importància d'aquest aspecte, la catequesi i el diumenge. I per tant una acollida i acompanyament de les famílies, que tota la parròquia tingui un protagonisme en aquesta acollida de les famílies, que la catequesi no quedi al marge de la comunitat parroquial, que els catequistes no només són un equip, sinó que són una cèl·lula de la comunitat, que per tant la catequesi ens ateny a tots. I vol ser això que el Papa n'ha parlat molt, un anunci carismàtic o de primer anunci, vol dir que va l'essencial de la fe. Jesucrist t'estima, el Papa ho ha formulat així, ha donat la vida per tu i ara viu al teu costat acompanyant-te per salvar-te. Per tant, no podem donar res per suposat, també s'ha dit per aquí. Els pares i mares els hem de fer una proposta de primer anunci de lo bàsic de l'Evangeli, que comença per allò essencial que van fer els apòstols el dia de Pentecosta. Als infants els proposem un temps de despertar en la fe, per això aquest primer any d'itinerari, però que és que hi és en tot l'itinerari,
un despertar en la fe que s'arrela a partir de l'experiència de l'oratori, no? I de la pregària, no? Que l'infant pugui tenir accés directe a la trobada amb Jesús. I d'inspiració catecumenal. Ja sabeu que el catecumenat, ara que estem a la Quaresma, és la primera institució catequètica que ha vingut a l'Església per acollir aquells que demanaven el baptisme quan havien conegut un cristià, havien conegut a Jesucrist, volien ser cristians, començaven un període de catecumenat i es batejaven a la nit de Pasqua. No? Tot el Concili Vaticà II, la renovació de la catequesi, està en aquest paradigma del catecumenat que inspira la catequesi. No? Per tant, pretén un desenvolupament integral de la persona, és a dir, que no només tot quedi en el cap. Per això trencar l'esquema escolar és molt important, sinó que el contingut de la fe, d'acord, però la celebració de la fe i la vivència de la fe, que és la conversió que fa que un es quedi a la comunitat. Si no ha quedat a la comunitat, si marxa igual que ha arribat, vol dir que aquí no hem assolit el procés de conversió personal. El contingut de la fe. El contingut de la fe el tenim amb el llibre de referència, com ha dit el bisbe, que és Jesús el Senyor, perquè de fet, de marc a totes les diòcesis de Catalunya, perquè així ho van decretar els bisbes, és aquest catecisme per tothom, perquè és el llibre de la fe que els bisbes han aprovat. Això sempre ha estat molt lligat al bisbe, sempre, això, és a dir, el bisbe proposa el seu llibre de la fe a la seva diòcesi i aquest és el marc que ens dona una comunió a totes les parròquies i també l'itinerari que almenys per preparar un infant per la recepció del sagrament de la primera comunió, diguem-ho així, encara que aquest llenguatge intentem no fer-lo servir, però que almenys completaran 2 anys. Clar que això dels 9 anys ja s'hi ha començat quan li tocava, però ara cada vegada més tenim infants que arriben a l'edat que arriben. L'important és que completin l'itinerari i per tant acabaran més tard, però l'important és que completin l'itinerari i que començaran segon de primària, ara veurem això. Però per tant el llibre de la fe és aquest. Us he posat les 2 caràtules de l'edició primera, que tots coneixeu, i de la segona, que alguns poder coneixeu i encara no, però ja teniu alguns, que és el mateix catecisme, l'únic que ha canviat les tapes, diguem-ho així, els dibuixos, les icones, per tant, i també, però el text, perquè va ser aprovat per bisbe i no es pot modificar fins que no decideixin el contrari, és aquest. Per tant, és el llibre de referència. Què combinarem? Ara ho veurem també i alguns fareu experiència. 2 tipus de sessions. Una de pregària, que seria Tabor, i el Tabor fa 2 diumenges enrere, teníem l'Evangeli de la Transfiguració del Senyor, és una experiència de fe. I per tant, l'experiència de fe, a través del mètode, no és l'únic, però és un mètode que s'ha anat consolidant, de l'oratori. Fer catequesi amb el mateix contingut que hi ha al catecisme, però transmetent-lo, no llegint, que això en principi se suposa que hauríem de superar-ho, això d'anar passant amb el titet aquell contingut, perquè això es fa molt espès i aquell nen difícilment assolirà alguna cosa, sinó que aquell mateix contingut el transmetem a través d'un oratori, de pregària, i de diàleg també, de pregària orant, i alguns heu fet experiència dels que ja sou aquí. Això són les sessions Tabor, que són oratoris, es va alternant una setmana hi ha Tabor i una setmana hi ha Cenacle, que el Cenacle és allà on Jesús està amb els apòstols, el del rei sopar, va ser allà també, i per tant seria una sessió més estàndard del que s'assemblaria més al que coneixíem fins ara, però també unes dinàmiques noves que es proposen que també fareu experiència alguns de vosaltres ara seguidament. I el fet de la celebració de la fe. Aquesta proposta del sí que inclou també, com s'ha assenyalat moltes vegades, la celebració de l'Eucaristia. Si no, ens quedem en la teoria, i no arribem a la celebració, a la vivència de la fe tan important. I per això, alguns ja heu començat a fer-ho, altres potser serà difícil ara mateix, però ho podeu tenir com a horitzó o no, però lligar la catequesi, que el dia en què hi ha la celebració de la catequesi hi hagi també l'Eucaristia, perquè estem donant ja un missatge de que això va junt, que no es pot separar, que està en el mateix pack, que un no pot simplement amb continguts, un no és cristià de teoria, ha de ser cristià de pràctica i de celebració de la fe. Per tant, per això, la importància de lligar catequesi i Eucaristia. Serà bo que la catequesi es desenvolupi, per això, en el dia del Senyor, per fer-ho encara més fàcil i més entenedor. La catequesi porta a la celebració. La vivència de la fe, que seria la conversió, és a dir, jo he conegut a Jesucrist, vaig aprofundint en aquest procés, com feien els catecúmens a la primera església, i per tant la meva vida canvia. Jo ja no sóc el mateix abans que després, pecadors iguals, però m'he trobat amb Jesucrist i això ha canviat la meva vida, també les meves rutines, la meva pràctica. Poso el diumenge com a dia del Senyor al centre de la meva setmana. Per tant, el compromís setmanal, la importància de l'element lúdic, que també està en aquests materials, hi ha
dinàmiques per fer entrar també els continguts de la fe a través de dinàmiques, que potser les feu, però aquí hi ha unes propostes concretes, que poden ser unes altres, per suposat, i que les famílies descobreixin més la parròquia amb totes les seves activitats. Per tant, que quan entren a la nostra parròquia descobreixin tota la grandesa o també la senzillesa d'aquella comunitat cristiana. Com a recursos que tindrem, doncs aquí us poso perquè veure una mica que no sabem on estem i cap a on anem. Aquí tenim els materials itineraris que teníem fins ara proposats pel SIC i que continuaran existint per voluntat dels bisbes. Per què? Perquè, com s'ha dit, això que us anunciem ara és tota una proposta molt engrescadora, però que el que és normatiu és el catecisme. Tot l'altre, la creativitat al poder, i aquí està un enginy també de creativitat que s'ha posat per escrit, diguem-ho així. Què teníem? Veieu aquí el catecisme, Jesús és el Senyor, amb la nova edició. Aquesta caràtula, per tant, ja no la veureu segurament, perquè ja alguns la teniu, però deixarà d'existir aquesta caràtula, tindrà la nova que teniu per allà. Teníem un quadern, aquest és el quadern de segon, l'infant tenia un catecisme i tenia el seu quadern, on aterrava pedagògicament allò que havia treballat a la catequesi, i teníem aquí al costat les guies, que de fet hi havia molt de treball en aquestes guies. Alguns consideraven que massa, però també hi havia una pàgina de simplificació dels punts a seguir a la sessió d'avui per si algú no volia tampoc aprofundir més. Però aquesta era la nostra guia, que teníem en paper i la podíem, aquesta és la de segon curs. Això és el que teníem i continuarà sent perquè aquells que vulguin continuar fent el mateix tenen el dret i poden continuar fent-ho. Per tant, aquests materials es continuaran editant, que per altra banda s'editen a Vic. Aquí arribem a la qüestió així més pleguda que he fet aquest quadre, que ja està refet més aviat, perquè tinguem clar el que hi ha al com. Els anys, veieu tots, bé? Sí, els que esteu al final també, si no us ho passarem també. Bé, aquí hi ha un primer any, com ha dit i ha insinuat el senyor bisbe, que seria l'any 0, l'any d'inici, que això no és res de nou perquè ja existien materials, ja la Conferència Episcopal Espanyola ha traduït també uns primers passos en la fe que hi havia hagut, el SIC ja tenia un catecisme, és a dir, això ja ha existit sempre, començar amb una iniciació cristiana des de la base, que és ús opcional. Per tant, si algú es veu en cor, per tant, que s'ha de parlar, s'ha de consensuar perquè això no sigui cadascú faci una cosa diferent, però, com ha dit el senyor bisbe, no és normatiu ni pot ser-ho per ara, a no ser que es digui el contrari, és que es consensuï sinodalment, no? Això que està de moda aquesta paraula, no? Doncs aquí teniu l'itinerari. Per tant, però sí que en algunes parròquies ho hem fet i aquest material està fet i per tant ho podem aprofitar, que ens trobaven que venien germans petits, més petits, els que començaven la catequesi. Llavors dèiem, en algunes parròquies sí que ja ho van fer, a la meva també es va fer en un grup concretament, doncs acollim-los ja perquè comencin la catequesi. Doncs aquí tenim un material per acollida d'aquests més petits que potser acompanyen els seus germans que són més petits. I per tant això seria, per això us deia abans, és que comencem a la mateixa edat. Perquè aquí hi havia el repte de la comprensió lectoescriptora, totes aquestes dificultats. Doncs comencem sense llegir tant i més experiencial, més oratori. Per tant, tot el primer any aquest opcional, que es dirà Cerquem Jesús, això és de l'itinerari també ignacià, aquestes paraules, quan les vam posar, cercar Jesús, conèixer Jesús, estimar Jesús. Són els blocs que us soni aquest llenguatge perquè és el que trobareu a la web. Per tant, el Cerquem Jesús és segon de primària, per aquells que fan aquest itinerari, comença a la mateixa edat, només tindran un quadern de vida i per tant serà una catequesi molt de primer anunci i ara veurem els tempos també, aquests no vindran cada setmana, si és que algú fes aquest tipus de catequesi començant per aquí. Teniu aquí marcat en verd el nostre, primer any i segon any, que és segon de primària i tercer de primària. Això, en principi, tothom hauria d'estar fent això perquè potser diu però és que nosaltres ja fem una mica el que volem. Bueno, podria ser, però no hauria de ser. Hauríem de fer una mica tots el mateix per no fer comparatives. Però, en principi, estem segon de primària i tercer de primària. Bé, aquí tenim uns materials que estan fets al primer bloc, al primer any, Coneixem Jesús. Coneixem Jesús 1, que seria el primer curs de catequesi que ara coneixem. I s'està elaborant el material del Coneixem Jesús 2, que seria el tercer de primària. Després d'aquest procés, com bé sabeu, reben el sagrament de baptisme, si no estan batejats, o de l'Eucaristia. Sí? Fins aquí penso que més o menys tots estem situats.
Doncs l'únic que seria el llibre, com veieu aquí és Jesús el Senyor, continua sent el mateix, el llibre de la fe, però el material ja no és el primer quadern i el segon quadern, que es continuaran editant per si algú els vol fer servir, però seria les Coneixem Jesús i primer i segon. Sí? Perdó, i el quadern de vida també es faria servir en aquests dos cursos? Quadern de vida hi ha un que... El que està demorat ara és el que teniu allà, que és el de Coneixem Jesús 1. Ah, val. El quadern de vida és Coneixem Jesús. Coneixem Jesús és el quadern. Això és aquest itinerari es diu Coneixem Jesús i el quadern de vida seria el mètode pedagògic. No? Per tant, l'infant continuarà tenint el seu catecisme, Jesús el Senyor, i el quadern de vida que aquí el bisbe mostrava també, el bisbe d'ell, i que ja també el trobarem. Sí? Substituiria, perquè ens entenguem, el primer quadern. I llavors, per això ha parlat d'un itinerari de 5 anys, que algú llavors s'ha esperat, no? És l'itinerari de la iniciació cristiana complet. Sí? Per tant, després de la recepció del baptisme de l'Eucaristia, com es fa en algunes poblacions per no fer trencament i fer-ho continuadament, doncs vindria Testimonis del Senyor, que és l'altre catecisme que teniu, 5è de primària, 6è de primària, i per tant, acabat aquest procés, es podria rebre el sagrament de la confirmació. Sí? Doncs aquí teniu, ja us compartirem aquesta fitxa si voleu, però simplement aquests materials que us presentem canvien això. El quadern de vida és aquest, que veieu aquí, i que el teniu allà darrere, i és el que ja s'ha editat. Això sí que s'editarà el catecisme i s'editarà el quadern. Això teniu en els nous recursos, la plataforma web, que ara us mostraré, si més no 5 cèntims, però entreu a la web del SIC i investigueu. Allà trobareu les fitxes del catequista, per tant, ja no hi haurà una guia editada d'aquests nous materials, està a la web. Sí? I per tant, en comptes de comprar una guia, doncs subscriviu-vos a la web del SIC i allà podreu descarregar tots aquests materials. Trobareu altres recursos, perquè hi ha enllaços. Aquestes guies són dinàmiques. Si cliqueu, com després veureu, doncs us porta a una cançó, a una dinàmica, a coses que estan dintre de la web. Sí? I hi ha sessions formatives per a catequistes, això ho direm, alguns ja heu participat perquè ja portem dues, no? Telemàticament, alguns dissabtes a les 10 del matí cada mes, doncs el SIC està oferint formacions online. Alguns heu participat, via telemàtica. I el catecisme continua sent el mateix, Jesús el Senyor, i el quadern de vida de l'infant, que és aquest que teniu aquí, i el quadern de vida del catequista, que és l'agenda que està reformulada aquest any, si alguns la teniu, de pastes de color vermell. Per tant, aquí teniu la proposta dels materials, us poso així seguits perquè s'entengui el canvi. El catecisme, edició antiga, edició nova, continua sent catecisme Jesús el Senyor. Del segon quadern passem al quadern de vida, serà 1 i serà 2, i en comptes de guia ho trobareu, aquí teniu una fotografia de la web. De la web que ara la clicarem i veurem breument. Per tant, tot el contingut serà telemàtic, excepte el catecisme que serà imprès i els quaderns de vida que seran impresos. Aquí us posava aquest quadre, però ara no ens entretenem massa, però el primer temps, per tant, seria Cerquem Jesús. Si algú fes aquesta proposta per a alguns que arriben i porten infants més petits, o tal com s'ha pensat això, és que els infants, en el primer any aquest que es començaria introductori, aquest any nou, diguem-ho així, que proposen aquests materials, als infants se'ls hauria quedat 15 dies, amb un quadern de vida, i per tant serien sessions que seria acollida, oratori, i prepararíem l'Eucaristia, els farien entrar progressivament en l'Eucaristia. I els pares són els que se'ls veuria un cop al mes i amb materials, són els que ja estan fets i penjats a la web, i aquests ja es poden fer servir, encara que no fem aquest itinerari, són de primer anunci, per tant són molt útils perquè són uns vídeos que alguns els veu veure un a les jornades de Vic, que són testimonis, i a partir d'aquí es treballa amb els pares amb un mètode alfa, que es diu, aquells sopars on es comparteix alguna cosa amb els pares, se segueix una dinàmica que està en les guies. Per tant, aquí seria, en aquest primer temps que és Cerquem Jesús, és només oratori amb els infants, i amb els pares se'ls veu mensualment, amb un model alfa d'acollida, d'un testimoni, es reflexiona sobre aquell testimoni i es va aterrant aquesta realitat. I en el segon moment és la nostra catequesi ordinària, la que fem habitualment ara a les parròquies, que és el Coneixem Jesús, que són sessions, això que us he dit, es combinen sessions de desvetllar la fe, oratori, anomenat tabor, i sessions de catequesi, que seria el cenacle. Aquí els infants, la trobada és setmanal, com la catequesi habitual, i aquí hi ha una dinàmica d'acollida també, de catequesi, de dinàmica de grup, preparem l'Eucaristia si es fan diumenge, i els abracem en aquest sentit. I el desvetllar seria l'oratori.
doncs, que aquí també en les guies trobareu doncs, tot ben pautat, tot i que allò és un model, és lliure també, però hi ha un model per no perdre'ns del que seria l'oratori, que també veureu després un tastet. Les famílies doncs, es prepararan sessions. Dius, això és molt, perquè ara no fèiem res. Doncs clar, tot és progressiu, si un vol entrar aquí ha de fer-ho progressivament, però si més no que sapigueu que teniu materials per 8 sessions de desvetllament amb els pares, oratoris també amb els pares, nosaltres farem un amb en Josep Otón al final, 18 de catequesi ordinària de contingut, diguem-ho així. Doncs això, model Sopars Alfa. Per tant, serà tota una font de recursos que tindrem, després cadascú que els vagi fent servir com bonament pugui. El quadern de vida, aquí us he posat la caràtula i aquí us he fotocopiat dintre de les carpetes. Teniu una sessió, que és aquesta, el tema 2, perquè és el que faran servir la Montserrat i el Jaume, ara, amb els que us quedeu en el taller d'infants. Som una gran família i aquí teniu perquè veieu que són les 2 pàgines que s'ofereix per sessió a l'infant. Amb el veure, jutjar i actuar, que ens ha dit el Lluís Abadell, perquè l'Acció Catòlica està darrere també en aquest equip d'elaboració d'aquests materials. El veure la realitat, el jutjar a través de la paraula de Déu sempre, i l'actuar a través d'un compromís que es va revisant. No? I a la dreta és un espai més lliure, també aquest quadern té enganxines darrere o té recursos diversos per poder aterrar ja el que han viscut en el moment de la dinàmica o el que volen dibuixar o compartir. No? Per tant, és un quadern que dona molta llibertat. Alguns diuen potser massa, no? Perquè no està tan pautat com abans, que era fes aquest sopa de lletres. Doncs no és això. I després us he posat també una fotocòpia de la sessió Tabor, que és la que farà la Carme, que aquí tenim l'aterratge, és a dir, no tindran el quadern de vida a les mans, perquè el que faran és l'experiència d'un oratori, però després, un cop a la sala de catequesi, doncs ho aterraran això que has sentit en la pregària, per tant, l'experiència vivencial, l'actuar que puc fer a partir del que Jesús m'ha dit en aquell verset de la paraula de Déu que m'ha escoltat, i doncs escriu aquí, si t'ha sortit alguna cosa del cor, o si vols explicar o vols aterrar d'alguna manera pedagògica. Doncs aquí teniu també una... Bé, i dit tot això, mostrar tot aquest dibuix, doncs això, una mica de cintura, que vol dir que aquí no ens veiem obligats a res, però és una proposta molt atractiva, però que caldrà fer-ho progressivament. Per tant, no cal fer-se por ni esperar que tothom ho tingui clar per començar. Comencem amb les parròquies que s'atreveixin, que tinguin més possibilitats, algunes ja s'afegiran de mica en mica, per tant, és que comencem un procés, no? Però també es pot pensar en una adopció d'un nou model de forma gradual. Començar el model sense implicar els pares i les mares. Dius, és que això és molt complicat. Doncs, un moment, comencem primer el primer i després el segon, no? Per tant, que siguem molt possibilistes en aquest sentit, no? Que si veiem que nosaltres hi ha tot el dibuix fet, però això no treu que nosaltres ens podem quedar amb una part de l'itinerari. Per tant, començar el model sense implicar els pares i mares, si no tenim catequistes, si no tenim les possibilitats, comencem doncs amb els infants. Començar el model amb una tarda de divendres sense coincidir amb l'Eucaristia dels diumenges, perquè si algú ho veu molt difícil o complicat amb l'equip de catequistes, tot i que l'ideal és el diumenge, per suposat. Pot haver-hi parròquies que vulguin mantenir la modalitat anterior setmanal, amb grups petits, amb catequistes individuals, però introduir l'oratori. Doncs, bueno, és a dir, entrar per on sigui més fàcil i sigui més plausible. I aquesta cita d'Antoni Xavier, l'autor del Petit Príncep, que diu: si vols construir un vaixell, no comencis per buscar fusta, tallar taulons o distribuir el treball, aboca primer en els homes l'anhel del mar lliure i ample. És a dir, primer que veiem que volem fer aquest recorregut i després ja ens hi posarem a preparar-ho, no? Però si no ho veiem clar, perquè volem el material, no? Bé, per últim, aquí teniu, doncs, marcant una mica de calendari, aquestes formacions online que ja han començat. De fet, el 5 de març, la següent és el 2 d'abril, sempre són dissabtes a les 10 del matí, alguns ja sé que treballeu, però posteriorment s'aniran penjant per si algú vol recuperar-les. I recordar que els responsables de catequesi, des del responsable parroquial, responsable arxiprestal, responsable a nivell de diòcesi, doncs hi ha les jornades que estan fixades per l'1 i 2 de juliol, on aprofundirem més aquests materials encara. Doncs fins aquí la meva presentació, no sé si hi ha algun dubte. El que faré serà entrar a la web del SIC perquè pugueu veure una mica el què. Us convido a fer això també, entrar a la web del SIC i, per tant,
veure. Bé, aquí teniu la web, jo ja estic subscrit, per tant puc entrar. Si cliqueu als materials, aneu veient tots, després a casa hi aprofundiu una mica. En els materials que trobem? Els infants, els adults, i després s'aniran afegint més materials. Què és el que està més desenvolupat? Doncs ara mateix, el dels infants, si cliqueu a sobre, trobareu doncs, el Cerquem Jesús està en preparació, que seria aquest desvetllar de la fe, que diem nosaltres doncs, que no podríem començar-ho tampoc, encara que volguéssim, perquè està en elaboració. Què s'ha elaborat? El que ja se sap que fa tothom, que comencen amb un primer any de catequesi. Per tant, el que sí que trobareu és aquí el Coneixem Jesús 1, que seria el primer curs de catequesi habitual, segon de primària, perquè ens entenguem. Està en elaboració també el segon curs i està en preparació també els altres, que seran els que acompanyaran el procés després de la comunió, Estimem Jesús 1 i 2. Si cliquem a Coneixem Jesús, és el que ja està preparat íntegrament, i aquí trobareu, doncs, aquí en aquestes imatges, 1, 2, 3, doncs veieu, deixeu que els infants vinguin a mi. És la primera sessió i és una sessió de tabor, és a dir, d'oratori. Sí? Si cliquéssim a sobre, doncs aquí trobem desenvolupada la sessió, que està proposada per una hora. Aquí se'ns diu els objectius, els materials necessaris, resum de la sessió, i aquí podem descarregar, que jo us he posat també en els materials una descàrrega ja impresa, que és, aquí tenim la fitxa. Això és una fitxa, és el que seria la guia del catequista. El quadern de vida de l'infant és el tema 1, no? La sessió de tabor. Deixeu que els infants vinguin a mi, els objectius, el material que necessitem, i aquí, doncs, tot ben pautat. Entrem a l'acollida, 30 minuts, etc. I llavors veieu aquí, se'ns posen QRs, que això és una cosa moderna, sabeu que podeu veure, aneu a una font, o també tenim, si cliquem, se'ns remet al YouTube, i aquí trobem un cant. Després d'un anunci... Y atraer la abundancia para materializar sus deseos. Després d'un anunci, trobeu el Joan Aguila que canta una cançó, perquè és la que es proposa per l'oratori. Si un sap cantar i té una guitarra, doncs que ho faci. Jesús, estic a la teva presència. Avui, Jesús, aprenc en el silenci. Això us demostra un botó. Veieu aquí al costat que aquí trobeu ja penjada la segona formació que va fer aquest mossèn de Terrassa. Està aquí penjada també en el YouTube del SIC. Per tant, si algú no va ser i no la va poder veure, doncs aquí la pot veure. Si reculem enrere, i us mostraré per últim això, doncs aquí tenim la segona sessió és de cenacle, la catequesi habitual, diguem-ho així, no és oratori, sinó que és cenacle, i aquí som una gran família. Penso que és la que fareu ara. Per tant, aquí trobareu tots els temes amb la seva explicació bàsica. Aquesta podeu accedir, veureu que podeu accedir a coses encara que no estigueu subscrits. I si us subscriviu, podeu descarregar la fitxa en PDF. I us mostro també dels pares, això és infants, doncs els adults que ja he preparat ara mateix. Doncs trobem el Cerquem Jesús, és a dir, aquest curs de desvetllament pels pares, que són 8 vídeos testimonials amb unes fitxes per poder-lo treballar amb ells a partir... I jo us he posat aquesta, la 3, que la teniu allà a la fitxa, que és Senyor, soc fràgil i et necessito. És el testimoni d'un pare, que trobeu aquí al vídeo, són vídeos que s'han elaborat expressament, per, si algú té un testimoni directe a la parròquia, que el posi. Però si no, aquí trobeu, us poso només un fragment, és el que van treure a la darrera formació. Toni Pinyés, jo vaig estudiar psicologia i tinc la fortuna de treballar en aquest camp, treballo en el món de les urbanitzacions, treballo molt amb acompanyar persones que estan en moments molt exigits professionalment. La meva història comença, farà com 12 anys i mig, quan un dia ens van trucar a l'escola de la meva filla, perquè vomitava molt, la Clàudia ja ho tenia això, que vomitava molt, a l'hivern sempre se m'afredava, i ja com quasi una petita tradició la van portar a l'hospital, i allà no li van trobar res. I de cop i volta li van, ja abans de fer alguna prova més invasiva, li fan un tac al cervell i troben que té una hemorràgia. Tècnicament es diu cavernoma, ara ho puc dir bé.
Em va costar 4 anys dir Cavernoma. Ara ho dic molt bé, Cavernoma, però Déu-n'hi-do. La van portar a Sant Joan de Déu. Molts matats, molt. I de cop i volta ja, doncs, un equip, liderat per un doctor, ens diuen, doncs, clar, que la Clàudia està en risc de mort. De fet, tenia consciència, no es trobava bé, tenia consciència, però havia perdut, en qüestió d'hores, tota la mobilitat del cap cap avall. I l'únic que se'm va ocórrer fer, en aquell moment, és que me'n vaig anar a la capella de Sant Joan de Déu. I allà em vaig agenollar i vaig començar a pregar, sense saber, no? I, bueno, quasi més que pregar, jo dic que feia tractes, saps? Si tu fas això, jo, si em salves la nena, no? Veieu que duren 7 minuts. Gràcies a Déu. La Clàudia va tornar a aprendre a caminar, va tornar a aprendre a escriure una mica, com el moment en què estava d'educació, i al cap de 2 setmanes és com si no hagués passat res. O sigui, després de tenir un vessament, una hemorràgia de gas, la nena estava perfecta. La paraula que jo vaig donar, que per mi és molt important, no? Donar paraula, jo no li feia cas, ja havia passat. Em vaig començar a sentir com molt buit. Jo soc una persona com molt animosa, molt positiva, molt entusiasta, no? Em faltava força, no tenia... Em costava molt llevar-me, em trobava bé, però... Segurament ho podria veure sencer, però ja el veureu. Són aquest estil de vídeos testimoni que duren això, 8 minuts, i que estan pensats en itinerari, alguns heu fet l'experiència dels sopars alfa, doncs és això, és el moment després de l'acollida i tal, doncs després hi ha un moment de primer anunci a través d'un testimoni, en aquest cas d'un pare, allunyat de la fe, però a partir d'això es retroba amb la fe i la comunitat, i a partir d'aquí hi ha un formulari que el trobeu, el teniu a la carpeta, doncs una mica les pautes per seguir. És per trencar, diguem-ho així, el gel i són aquests vídeos de primer anunci. D'acord? Teniu ara mateix 9 d'aquestes fitxes aquí posades. Subscriure-t'hi és l'última cosa que us ensenyo. Doncs si cliqueu a subscriure-us, a què us podreu subscriure ara mateix? El que ja està fet. Per tant, el Coneixem Jesús, que és el primer any de catequesi, perquè ens entenguem, pels infants, que us donarà també accés amb això dels pares. L'altre, el Cerquem Jesús pels adults, que seria la segona part, i el Coneixem Jesús, això està, com veieu, en preparació. Però us podeu 13,50. Per tant, aquí hem de canviar la lògica, és en comptes de comprar la guia, si tenim a la parròquia, ens hem de subscriure parroquialment o personalment en la web del SIC, on trobarem ja no en editats i en paper, sinó telemàticament. Alguna pregunta abans de separar-nos? Aquí tot això us ho he mostrat així ràpidament, després n'aprofundiu, teniu el material, he fet l'esforç de posar-vos una còpia d'un model de cada en les vostres carpetes perquè feu el que feu, si feu adults o feu infants, que ho tingueu també per poder aprofundir. En el cas de que entressis amb això, llavors els pares també s'haurien de subscriure? No, això és per als catequistes, els que porten... És la guia, exacte. Per això jo us he posat allà la guia i és tota la web, perquè en comptes de comprar una guia, subscrius la web i ja tindràs una font de materials. O sigui que els pares o els nens no tenen material? Sí, els nens continuen tenint, ara hauria de recuperar una de les diapositives d'aquest Power, continuaran tenint el seu catecisme, Jesús el Senyor, i tindran un quadern de vida on aterraran la seva experiència. Continuaran tenint el mateix però una altra cosa, diguem-ho així. Són els catequistes els que no tindran una guia en paper, sinó tots aquests mitjans telemàtics. Ara ja hi havia alguna pregunta i no ens allarguem molt perquè ja anem fora de temps, com ja era de preveure, però... Sí. O sigui, tot aquest material, els recursos per a les pares, té una mena de web i de subscripció perquè poguessin accedir... No es tracta d'això. No es tracta d'això. És a dir, això és com si els pares dius aquest tens el catecisme del teu fill, fes la catequesi. Tampoc. No està pensat així. Aquests materials són per al catequista que els ha de conèixer, els ha d'aprofundir i que, per tant, a partir d'això
ho fa servir en el moment i en la mesura justa. No és a dir, mira, mireu-vos aquests vídeos a la web Castelló el 13 un dia, sinó, és a dir, no, ells són receptors a través de persones de carn i ossos, que sou els catequistes, i que és molt important en el testimoni i el primer anunci, que sou vosaltres. Sí que hi ha persones, per aquí hi ha algun testimoni, no miraré a ningú, que com que avui dia han aterrat a la fe mirant coses per internet, és possible, però al final es necessita una comunitat i es necessita tocar persones, experiències de fe concretes. Per tant, els pares ja tenen molts recursos a internet, nosaltres hem de ser aquests guies, podem dosificar, però està pensat perquè feu-ho junts, això. Algun dia els hi pots enviar algun material si vols, però es tracta de no avassallar-los amb material, sinó quan vinguin, convocar-los que vinguin i acompanyar-los en aquest itinerari a través d'aquests materials. S'ha entès? Penso que has respost, no, la pregunta? Sí.